¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Els despistats. Aquesta temporada, cada dia, de dilluns a divendres, passarem ni que sigui una estoneta per Forocoches i sabrem què hi passa. Re, la punteta només. Només la punteta. Després ja anirem a Lleida a veure si... Sí. Que es dic una cosa. Encara que només sigui la punteta, tu fiques la punteta Forocoches i pots pillar de tot, eh? Sí, sí, sí. Com a mínim, la mononucleosi. Neu... Que són maricons. No! Bueno, bueno no. No, hi ha d'haver de tot. Ja, és que és com la vida. Home, escolta, si hi ha 600.000 usuaris, per això mateix, com a mínim la meitat, segons els números, doncs la meitat... Deuen ser homosexuals. Sí, home, i tant. I bé que fan. Escolta, hi ha molt... No gaire actualitat avui, eh? Sabeu que ahir va estar tot petat pel tema de Gea, la carta de Felipe González... Sí. Aquesta, el 3%, sí. Aquestes, quines actualitats que tenim, les mateixes que fa 25 anys, tu, és increïble. I avui ja han anat per coses més lúdiques, diguem-ne, preguntes d'aquelles que es fan a vegades doncs, tothom pel carrer, no? Per exemple, un tema que ha aixecat molta polseguera, un tio que ha penjat una cosa que deia ¿Por qué lleváis gafas de friki en vez de operaros o poneros lentillas? Directament cridant, eh? Un senyor ho ha dit, això. Hauríem de saber a què respon el concepte gafes de friki. No, no, gafes de friki és gafes de parell, per aquest senyor, gafes, sí, gafes de friki són qualsevol ulleres. Molt bé. O sigui, un ésser humà no ha d'anar amb ulleres. D'acord. Per aquest senyor. I la millor resposta li ha donat una forera, sí. Que li ha dit por la comodidad de levantarse y cogerlas de la mesita de noche y ponértelas y porque me sale del coño. Allà guarda les ulleres? Doncs no crec que siguin de pasta, eh? No, no, escolta, hi ha gent que ho diu, que ells van bé amb ulleres, i a més els hi queda bé, que hi ha molta gent que els has conegut amb ulleres i quan superen, senyor. Amb ulleres, eh? Sí, senyor. No sí, estic dient amb ulleres. No, no, no. No, no, no. I quan no, no. Sense les ulleres han canviat molt. Sí, els hi queda la cara com amb poca vida, els tenen els ulls esfonsats. Els hi falta definició a la cara. Sí, sí, falten matisos, els sí, falten matisos. Mira, el David Trueba, per exemple, bellíssima persona, però és un tio que sense ulleres... Sí. No té, no té aquell charme que té, normalment. Clar, perquè el David ja és una persona com amb pocs trets facials. Sí. No? Té una cara com dibuixada per Pilarín Vallès. Sí. Llavors, ja, si li treus les ulleres, ja és que no, no, no... Escolta, hem de fer la crida barba pel David Trueba. Vinga, va. Perquè jo crec que amb barba i ulleres de més pasta, les que porta ara, aquest tio peta, eh? Sí. Bueno, amb aquest tio peta, com si no ho hagués petat ja, que té 70 golles. Mira, David Trueba, amb barba i ulleres... Ui! Es lliga Viggo Mortensen. Ja t'ho dic ara. Sí, sí. Va, més temes, nois. Vinga. A Forocoches un tio diu... Me robaron la moto en Navidad y la he vuelto a ver hoy. El tema no és baladí, eh? És un tio que li van robar i se l'ha trobat, però, ojo, se l'ha trobat pintada d'un altre color i amb una altra matrícula. Ai... A veure si no és la mateixa moto. No, no, és que... Coneixem algú que ha viscut un cas similar, sí. amb una bicicleta, i no era. I es pensava que era la seva, i va denunciar els Mossos, li van donar la bicicleta, i després va dir, ai, no és la meva. Ostres, que la deu haver tornat. Doncs, no sé què n'ha fet, no sé. Clar. La moto és molt bonita. Bé, aquest el tema és que va trucar als Mossos, quan va veure el que havia passat, van inspeccionar la moto, van veure que el número de bastidor era diferent, és a dir, que algú havia desmuntat i muntat la moto amb una altra... És una cosa molt curiosa. És que gairebé surt més a compte anar a comprar una moto que aquesta feinada és que la feinada del número de bastidor, canviar-li el color, tot això... Però perdona, la feinada de monkey gas monkey que ha hagut de fer el lladre li ha costat més que la moto. Però la policia li ha dit... No podemos hacer nada porque esto no está a su nombre, está a nombre de otro señor, está a nombre del ladrón. Oh, i no podem fer res. I clar, un forero li ha donat el millor consell, que jo recordo, bueno, un consell, li ha dit el que faria ell, diu, yo espero a que el dueño se suba y le mato a palos sin preguntar. Y si era un amigo que se l'ha dejado, mala suerte. Clar, tu imagina't. Molt expeditius, també, els amics de Forocoches, Oh, és que fa molta ràbia que robin una moto. Ah. Home, sí, sí, sí. Si alguna vegada us han robat una moto... A veure, jo és que no sé anar amb moto, però... No, no, jo tampoc, I a vegades no te la roben, el que fan és que volen que juguis a que la trobis, Què dius? Te la canvien de carrer, És una broma? Sí, sí, sí. I aleshores tu penses, me l'han robat, denuncies, tal, i no, i al cap de dos dies passes pel carrer al costat i dius, ah, mira... Això passa al barri de Gràcia? Passa. A la plaça Eivissa. A la plaça Eivissa del barri de Gràcia. Van totes les motos? Les posen totes allà. Gràcia. Ai, foig.
Què passa? No t'agrada la Gràcia? És Aper Diagonal, sí, eh? Sí, però és un parèntesis d'Aper Diagonal. Ah, bueno. Per favor, és bona campanya pel barri de Gràcia, eh? No sé si els agradaria. Un parèntesi de l'Aper Diagonal. Com t'ho pots prendre bé o malament? Viu a Gràcia. Viu a 30 minuts de Barcelona. Zona d'exclusió aèria. Quina gràcia! Refugi social. Nois, l'últim tema del dia, molt important, i com sempre és una cosa que té a veure amb la fisiologia humana, diu... Ayer cagué 6 veces y hoy ya llevo 3 veces en lo que llevamos de mañana. Me estoy quedando seco. Jo, de veritat, a vegades hi ha informació que no cal, no? I menys aquestes hores. Però tenen molts problemes digestius, aquesta gent. De veritat, sí. De veritat. Dir una història del tema. Un senyor li ha contestat una cosa terrible. A veure si ho han arreglat. Li ha dit, después de cagar, no hay que volver a metérselos por el culo. Ya está violent. Espera't, que no ha acabat aquí, diu. Ya sé que te da gustito, pero no es bueno. És horrorós. Bé, i un senyor que deu ser metge, com el Xavi, li ha donat la solució definitiva, que és... Necessites una transfusió de mierda. Doncs això és el que passa quan entrem cada dia a Foro Cotxes. Moltes gràcies, Jair. De res. Què passa? Què et passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?